Res no és moridor, tot és etern, dèiem i us deia. Oh, pèrfids filòsofs, mentors pertinaços la negra mentida, soc etern a cada minut de la dansa i a l'instant del joc. El Nadal també és etern, com aquest poema de Josep Vicenç Foix. I què millor per parlar del Nadal que estar a la seva pastisseria? M'hi acompanyeu i parlem una mica del Nadal? Li poso aquests perquè si no ens n'anem molt de pes. Sí? I ara li fa 5. Una de les coses que més ens agraden del Nadal són els regals. Regals de tota mena, però sobretot els regals comestibles. Fa una il·lusió terrible que t'enviïn una panera amb tota mena de delícies. Una panera amb un pernil, amb torrons, amb bombons, amb una ampolla d'oli fins i tot. Però jo la veritat, jo sóc molt senzilleta i sabeu que m'encanta de les paneres lo més barat i lo més subtil. Una delícia que es fa amb farina, ous, una mica de mantega i que té una forma rodona. Em refereixo a les neules. Qui no recorda de quan és petit el gust que fa posar una neula dintre qualsevol beguda? La seva textura cruixent, el soroll que fa. Voleu que us doni un suggeriment? Poseu una safateta amb xocolata i l'altra amb nata. I amb les neules aneu provant. Podríem dir que és una fondue de neules? Per què no? En qualsevol cas, el Nadal és tan llarg que podem fer de tot i més.